Hola de nou. Bé, el següent dels punts notables. En aquest cas és l'ortocentre. L'ortocentre és el punt de les altures del triangle. Què és una altura? Les altures són línies o rectes que són perpendiculars a cada costat i que passen pel vèrtex oposat. Per tant, hem de formar 90 graus amb cada un dels costats i buscar la punta de l'extrem contrari. Com podem fer això? La manera més fàcil és amb l'escaire o el cartabó. Farem servir aquest angle d'aquí per dibuixar aquestes altures. Com estareu veient, hi ha 3 triangles diferents. Per què? Perquè aquesta construcció depèn del tipus de triangle, aquesta sí. No és el mateix per triangles acutangles, 3 angles aguts, que per triangles rectangles, un angle recte, o triangles obtusangles, un angle obtus. De fet, el més complicat, entre cometes, és aquest d'aquí. Té una mica de truc, però de seguida us ho explico i ja veureu per què. I aquest és interessant perquè tècnicament us podríeu estalviar feina. Si teniu molt controlada la teoria, aquest d'aquí no s'ha de fer pràcticament res. Doncs comencem per l'acutangle, que és el més normal. El que s'ha de fer és col·locar l'angle de 90 graus sobre cada un dels costats. D'aquesta manera. Veieu? Recolzo aquest costat i em queda l'angle de 90. I anar-lo fent lliscar fins que trobeu el vèrtex. Per exemple, així. I aleshores tiraríem una miqueta més. Intenteu ser precisos, d'acord, que quedi ben recolzat. Tiraríem una línia, tal que així. Aquí vigileu perquè com tots els escaires i cartabons que fan una miqueta de corba, se us pot anar a la línia. Intenteu camuflar una miqueta, encara que sigui fent una mica de trampes. Repetim el mateix per aquest costat. Hem d'anar a buscar aquest vèrtex. Doncs col·loquem l'angle de 90 graus, anem fent lliscar fins que trobem el vèrtex, ajustem una miqueta i tirem una línia. D'acord? I finalment fem el mateix per aquest costat d'aquí. Aquí em poso una mica sobre de l'espiral, intentaré que em surti el millor possible. Premem una miqueta i sembla que ho hem fet prou bé. Veieu? 90 graus per aquí, passo pel vèrtex i resulta que s'ha mantellat en un sol punt. Doncs aquest punt és l'ortocentre d'aquest triangle. Molt bé, què passa amb un triangle rectangle? Amb el triangle rectangle veureu que si us poseu en el costat llarg, en la hipotenusa, que és el que no forma l'angle de 90 graus, veureu que podeu fer-ho de forma normal. Formo 90 graus amb el costat i em passa pel vèrtex. Fins aquí res estrany, és igual que l'altre. El que passa és que si ara us col·loqueu al damunt d'aquest costat i busqueu el vèrtex oposat, que seria aquest, veieu que l'angle de 90 ja està dibuixat. Per tant, la línia seria aquesta. I si faig el mateix pel costat que em queda, que seria aquest d'aquí, el vèrtex oposat seria aquest. Per tant, si vaig lliscant, arribaríem a la mateixa conclusió, que la línia que forma 90 graus és el costat que ja tinc dibuixat, és l'altre catet. Per tant, la conclusió a la que arribem quina és? Que el punt que es forma és entre aquesta línia i aquesta línia és aquest punt d'aquí. I quin punt és aquest? És el vèrtex del triangle aquell on està l'angle de 90 graus. Per això us deia que si teniu molt clara la teoria i sabeu que això és 90 graus, us podeu estalviar feina, perquè l'ortocentre serà aquí, aquesta cantonada. I finalment tindríem l'últim dels exercicis, que és amb un angle obtús, amb un triangle obtusangle. Aquí el que s'ha de fer és, per buscar aquest vèrtex d'aquí, no hi ha cap problema. Repetim el procés. Ens col·loquem al damunt del costat, busquem el vèrtex i tirem una línia. I la tirarem llarga, ja veureu per què. I és possible inclús que no hi arribi. Però ara, clar, ara fixeu-vos, si em col·loco aquí i intento buscar el vèrtex oposat, que és aquest, vaig lliscant, arribo aquí i no puc arribar de cap manera a tocar, seria això a l'inrevés, no puc arribar de cap manera a tocar aquest vèrtex. Per tant, em falta costat, com si diguéssim. I aquí passa el mateix. O sigui, vaig lliscant, no puc passar d'aquí i a aquest vèrtex no hi arribo. Aquí el que es fa és que s'ha d'allargar
cadascun d'aquests dos costats una mica, i ho farem amb una línia de puntets perquè no destorbi gaire, i aquí el mateix. Ho farem amb una línia de puntets perquè no destorbi gaire. Val? De manera que ara sí que podrem arribar en aquests vèrtexs. Veieu? Ara sí que puc lliscar fins que passo pel vèrtex oposat, que seria aquest. Tiraríem una línia i aquí faríem exactament el mateix. Ens col·locaríem amb l'angle de 90 graus, buscaríem el vèrtex i tiraríem una línia. Això és què passa? Aquí de moment no s'han creuat, no? Però cap a quin costat creieu que es creua? Doncs cap avall, no? Si allargo aquesta línia i allargo aquesta línia, en algun moment es trobaríem per aquí baix. No s'arribaran a trobar perquè el dibuix m'ha quedat molt a l'extrem del full, però si allargo per aquí i allargo per aquí, veieu que cada cop s'apropen més. Per tant, arribarà un moment en què per aquí a baix, val? Trobaríeu un punt on es creuen les tres. Aquí es posaria una O i seria l'ortocentre d'aquest triangle. Val? Doncs bé, així es fa l'ortocentre per aquests tres casos. Espero que ho hagueu entès i ara us explicaré les dues següents construccions. Fins ara.